Mustache és un gran projecte, jo crec, i que i així ens ho rebrà la gent, perquè és inèdit, diem que és estrena absoluta, això vol dir que no s'ha vist mai, és un gran misteri que només sabem els que el fem aquí. Però pensem, estem convençuts de que el producte ha quedat rodó, que és divertit, que és emocionant i que fa girs insospitats, que treu l'espectador de la possible apatia que pot tenir quan una obra és un gran dramàtic, que es diu. És una de les parts fonamentals. Aquesta obra es distribueix, com tot bon musical, en tres parts diferenciades, és a dir, amb text, amb cançons i amb coreografia. El 30% d'aquesta quota correspon al claqué. És a dir, que totes les coreografies ho són de claqué, molt a l'estil de principis del segle passat, que era pràcticament l'única disciplina que sortien als music halls de l'època. No, és un local imaginari, completament imaginari. És fruit de la meva imaginació, el situo a Drury Lane, a Londres, a 1910. Li anomeno Mustache perquè tots els cavallers que entraven allà havien de portar bigoti i fins i tot els que hi treballaven també. Era un local on s'exigia aquesta premissa. En un principi estava freqüentat per la classe obrera, però llavors passen una sèrie d'aconteixements que fa que el Mustache doncs, es faci molt famós. I és la història durant 30 anys de lo que passa a tot el repartiment, a la gent, a històries humanes dintre del Mustache Music Hall. Faig una mica d'un anàlisi de l'encasillament dels còmics que a vegades volen sortir d'aquest segell que tenen i que no poden. I llavors això els porta doncs, a viure tormentosament la seva vida. No només això, sinó que he volgut fer un cant a l'amistat veritable i també a l'amor de veritat. I aquestes tres coses, tot en clau d'humor, que és una de les meves passions també, a mi m'agrada anar-me a divertir quan vaig al teatre, m'agraden també les bones melodies, les melodies, m'agrada l'elegància, m'agrada que el que es diu soni bé. Pues tot això ha fet que doni per resultat un musical molt, molt al meu gust, el que m'agradaria a mi veure quan vaig al teatre. Sí, ejercicio de pareja, stick, haznos el favor de bailar con Susie Q. Un, dos, tres! Sí, hi ha 300 canvis de vestuari, 300 vestits, però a més hi ha un munt de complements, que jo crec que arribem als 2.000 complements. Això ha estat una de les coses més difícils, perquè el nostre equip no és molt gran, no estem al Teatre Nacional, no estem a Broadway, ens ho fem tot entre tots, i no acabàvem mai amb el vestuari, fins ahir encara estàvem cosint. És una desfilada realment de diferent indumentària d'escena, de la més variada i dispar que, bueno, que fa les delícies estètiques. Repitamos. Hola, Sam, digues tarde. Un, dos, tres, i... Tinc dos tap dancers de luxe, un és el Sharon Lavi, l'altre és la meva pròpia filla, la Julia Ortínez. Ells s'han encarregat més o menys a parts iguales de coreografiar. Jo m'he encarregat de les coreografies d'actors i d'amalgamar-ho tot una mica, és a dir, un treball a tres bandes, però els professors de claqué han tingut un gran mèrit perquè des de fa 2 anys que estan treballant aquestes coreografies. Per què? Perquè són com uns músics més. Ells participen com uns músics de percussió. Per tant, s'ha d'escriure una partitura de peus. I això és extremadament elaborat i difícil. Si ho vols fer bé, si vols fer un claqué modern i d'alta qualitat, amb molts sons i molta varietat de greus, d'aguts. I ells porten 2 anys treballant amb aquestes coreografies. Ahora, dos, tres, sí! Sí, hi ha estil Broadway, hi ha estil modern, hi ha estil latin, hi ha estil swing, es veu una gran varietat d'estils coreogràfics amb claqué. Más o menos, fijaos en Sam! A mi m'ha agradat sempre, perquè d'ençà que la meva font d'inspiració, que és l'única que teníem abans, eren les pel·lícules de Hollywood, clar, allí el que vèiem en blanc i negre era el Fred Astaire, la Ginger Rogers, el Gene Kelly, era la...
la nostra icona, i sempre eren coreografies de claqué. Després això sembla ser que va passar de moda. Però ha arribat un moment a Catalunya que el claqué és una de les disciplines millor treballades d'Europa. Vull dir que el claqué català és el millor d'Europa. Venen molts estrangers aquí a buscar-lo, de la mà dels nostres mestres, també d'altres professionals que han sigut l'embrió de tot això, com el Guillem Alonso, una sèrie de claquetistes que han sigut els mestres dels mestres. I ara s'ha convertit en un centre de la comunitat claquetera europea. Passava que una vegada aquests nois ja estaven graduats, no tenien feina i el claqué s'anava perdent, tots els anys d'estudis s'anaven perdent. Quan me'n vaig adonar d'això vaig pensar que no podia ser, que ho havia de recollir d'alguna manera. I això unit a que nosaltres tenim productora de musicals, doncs vam fer aquesta fusió del claqué de primera línia que no es perdés i el musical que ens tocava fer ja, perquè ja feia un any que no aixecàvem el taló. Dansa es va tancar per gris. ¡Sorprendente, Vic! ¡Ahora los chicos! ¡Rip! ¡Twist! ¡Hop! ¡Y Sam! ¡Oh, basta! Jo vaig començar als 19 anys, l'escola té 45 anys ara d'existència, i clar, s'ha fet molta feina, molta labor, i a més és un centre molt vibrant, hi ha molts estudiants que tots disfruten del que fem, els mestres tenim molta passió i es converteix, clar, en un nucli important de creació d'artistes. No, mai, jo ni abans m'hi ficava, perquè tot està basat en que vagis molt assajat a l'estrena, que sàpigues que ho tens tot molt ben lligat, que no pot passar res important, coses que no estan a la teva mà, doncs, bueno, desgràcies que caiguin decorat, tampoc ens ho podem permetre, perquè tothom que treballa aquí treballa molt bé. Tinc ganes d'ensenyar el que hem fet. Jo tinc ganes que arribi, quan falten 5 minuts no estic nerviosa, estic ansiosa, que és diferent d'aixecar el taló i començar. Más contundente, chicos, es que no habéis desayunado hoy. Vamos con las chicas spanking! Han d'estar polides i treballades i exigir a tothom que també ho sigui, des del primer col·laborador a l'últim. Quan un és exigent amb si mateix, i jo ho sóc una treballadora compulsiva, també exigeixes als altres que ho siguin. I a vegades acostuma a ser que ens passem una mica aquest estil de persones, no? Perquè tu seguiries treballant i veus que als altres ja no els hi pots exigir més, que han de marxar a casa seva de tant en tant. Suzy Q! Oui! Jimmy! Aquí el més difícil, tot ha fluït molt bé, molt bé. Ha sigut fàcil treballar amb tothom, a mi més fàcil escriure, no em costa cap esforç, no trenco papers i els tiro a les escombraries, tot va fluint. El més difícil és ara, està sent ara, aquí, una vegada hem pujat a l'escenari, tot el tema de microfonia, perquè hi ha molts micròfons que aquesta vegada amb el claqué afegeix una dificultat més. Tot això ha de tenir l'estabilitat perquè no faci mal ni a l'oïda de l'espectador, però en canvi s'entengui tots els passos de claqué units amb cantants que canten al mateix temps i amb text que es diu. És a dir, és el gran repte d'aquest musical, la microfonia, i estem invertint moltes hores. El final más suave, chicas, sois bailarinas, no camioneras, fijaos en mí. Un, dos, tres, y... Bé, escollo d'entrada els temes que vull, Un, dos, tres! Si hi ha temes que ja estan composats, es demanen els drets, i llavors jo canvio la lletra i l'adapto a la història. És a dir, moltes vegades no tenen res a veure. Hi ha molta música que l'ha composat el Xavier Mestres, però llavors ja quedem, no? Aquí farem un swing, aquí un heavy metal, aquí farem quin tempo, jo li marco el tempo... Ens posem d'acord amb els professors de claqué, si més ràpid, si més lent, i ell composa. Vull dir, sempre anem avançant tots junts i alhora. És un luxe poder treballar amb un pianista al costat. Això només es feia als Estats Units, no? Ara fes-me aquí un efecte, aquí posa'm un saxo, aquí una trompeta, aquí un cop de bateria, i ell ho va composant, ho va creant al mateix temps que nosaltres li anem demanant. Normalment no passa.
M'agrada molt aquest teatre per l'estructura que té apaïsada del pati de butaques. No és un tubo llarg, que si et toca l'última fila en els teatres que són tubulars, malauradament sembla que l'obra que t'estan fent a 100 metres no vagi amb tu. Aquí no, tothom està molt a damunt de l'escenari. Fins i tot l'amfiteatre cau damunt de la fila 10, amb la qual les persones de l'amfiteatre participen tant com els de platea. No hi ha ni rics ni pobres. Cada vegada es diuen que a dalt van els que tenen pocs recursos. En aquest cas, l'amfiteatre és fantàstic també. M'agrada molt aquest espai. És un musical que els sorprendrà. Per què? Perquè no porta una trajectòria normal dels musicals. A la segona part fa un canvi sobtat que emociona molt. Quan un es pensa que ja ha entès de què va allò, despisto l'espectador constantment, però té un ritme trepidant, vas de la comicitat a la inestabilitat emocional, i això fa que et toqui alguna cosa a dintre, que quan surtis o tinguis ganes d'anar al costat a la sala Apolo a ballar o tinguis ganes d'anar a sopar per parlar-ne. L'estrena oficial és martes i 13, ho dic en castellà perquè sona més horrorós, no? Som, crec que l'única companyia que ens atrevim a estrenar un dimarts i 13. Però ara estem tota aquesta setmana de funcions prèvies, que diem. Prèvies ve a ser una mena d'assajos generals en públic, és l'última fase de l'etapa de producció, quan una vegada un accedeix a l'escenari, necessita públic per acabar de consolidar tot allò i fer funcions seguides. Durant aquests 8 dies es retoquen les possibles millores, i a partir del dia 13, dimarts, comença el tret de sortida oficial. I estem aquí al Teatre Apolo, en principi, doncs, ben bé 4 mesos. Y el más alocado centro de la diversión nocturna, solo para caballeros con bigote, es símbolo por excelencia de la virilidad. Bueno, és complicada, és abarcar molta cosa, principalment les cançons que et dona sobre el guió, que en aquest cas ha treballat la Coco, guió de Mustache, i començar a treballar sobre els actors, quins cantants hi ha, quins actors canten, quins són els cors que hi ha d'haver, i a partir d'aquí doncs, anar construint tota l'obra a poc, i mica a mica els arranjaments també musicals de l'orquestra. També es tracta d'aviam decidir quina formació musical necessites. A vegades és molt àmplia, dius, ostres, per fer Mustache Music Hall, aquest que fem nosaltres l'obra, doncs necessitem potser 90 músics. Clar, 90 músics no mos donarà una producció. Llavors hem d'intentar simplificar, que tinguem músics que siguin versàtils, que toquin més d'un instrument, i llavors hi ha coses doncs, amb seqüències, amb ordinadors, que intentem simular, doncs, que tenim una orquestra de corda, per exemple, doncs ho toquem amb teclats, amb ordinadors, i així anem fent, construint l'espectacle mica a mica d'acord amb el director, en aquest cas, la Coco Comín. Adelante, Horacio. Sí, has de veure els cantants, això que et deia, els cantants, quin és el càsting, i el cast, en aquest cas, i veure quins registres tenen, i llavors anar construint a poc les veus que poden fer, les veus que quins registres tenen i quina harmonització podem fer. I per aquí conèixer els músics, triar els músics que necessites per l'espectacle aquest, que és complicat perquè hi ha molta percussió, hi ha el complement afegit que és el claqué, perquè és un espectacle eminentment de claqué, i és un instrument més, per tant hem d'anar d'acord amb els percussionistes, amb bateries, amb tots els instruments, com sincronitzem tot això, que és realment complicat, a part dels cantants, evidentment. Muy bien. Que disfruten bellas damas. Que ha de tenir ritme, molt de ritme i ser molt concrets. Per tant, hi ha moltes coses que les disparem amb claqueta. O sigui, tenim una claqueta que ens marca el temps tota l'estona, que es va marcant la pauta, pum, pum, tots anem allà, tots ens agafem. I els claquetistes igual, senten la música, no senten la claqueta, evidentment, però sí que tenen la pauta nostra que nosaltres ens enganxem allà. I tot va sincronitzat, no ens podem escapar, perquè si no ens desmuntem l'orquestra, i si una cosa la toquem més ràpida o més lenta, els ballarins també pateixen en aquest cas. Per tant, ho hem de fer tot sincronitzat i perfecte. Molta feina, perquè s'ha de programar tot, s'ha d'assajar molt, s'ha de ser molt precís, molt concret, tant amb els músics i amb els ballarins. És un treball, primer, de treballar tots per separat, per ells muntar les coreografies, tot el que necessiten, nosaltres assajar a part, i a la veritat, doncs, ajuntar-ho tot i tenir-ho tot molt ben construït i molt ben sincronitzat, que dèiem. Jo crec que sempre n'han estat. És un gènere que agrada.
Hi ha molta gent que no li agrada, però jo crec que és el gènere complet, així com l'òpera en el clàssic és el gènere complet perquè abarca des del ballet, el ballet fins al cant, fins a la música orquestral. El musical abarca el teatre, les coreografies, el ball, la dansa, el cant i la interpretació teatral. I crec que el musical no ha passat mai de moda, sinó que sempre ha estat allà, sempre hi ha hagut un musical o dos per temporada. Concretament aquesta temporada n'hi ha molts més. Per tant, jo crec que és bo que es creï indústria, que la mantinguem, perquè des de fa molts anys a Barcelona n'hi ha hagut molt. A Madrid hi ha més indústria, hi ha molts musicals que venen d'allà, però aquí tenim molta tradició de creació, sobretot. I també hi ha franquícies que venen, però jo crec que és bo que hi hagi de tot. Todo el mundo feliz en el estar. Molt intensament, perquè deia, té moltes parts. El claqué, que és un instrument més, la banda sonora, que som nosaltres, els músics en directe, que toquem molts temes de molts estils variats, perquè toquem des de Vivaldi, música clàssica, fins a temes de Joe Cocker, passant per molts registres diferents d'instrumentals, molts de cantats, i que els hem sacsejat molt per fer les nostres versions que necessitem, diguéssim, per la dramatúrgia de l'espectacle propi de Mustache. Dura 1 hora i 10 la primera part i més o menys 1 hora i 10 també la segona, 1 hora i 5, 1 hora i 10 amb mitja part. Vull dir que es passa ràpid, té un ritme trepidant i tota l'estona estan passant coses a l'escenari. Són contínues, aviam hi ha escenes de text també, evidentment, però hi ha ritme frenètic tota l'estona amb ritmes de cançons, coreografies, text, cançons cantades, cançons instrumentals, balls. Vull dir, té un ritme frenètic que no para, no deixem respirar el públic en aquest cas. Doncs aquí és. Que vinguin a veure Mustache, que s'ho passaran bé, que té un ritme trepidant, que és un espectacle que n'hi ha pocs, o concretament musical de claqué creat aquí, tant a l'estat espanyol com a Catalunya, no n'hi ha, i que no s'ho poden perdre, perquè s'ho passaran bé, riuran, ploraran i tindran ritme vital al cos quan surtin.